Avui al matí, a l'embalat de la platja, s'ha celebrat l'acte de comiat de Poviatge de 2019-2020 i la proclamació del nou Poviatge d'enguany, amb la novetat de la incorporació de la figura del fadrí. A l'acte hi han comparegut els poviatges d'arreu de Catalunya, que han donat la benvinguda a Miquel Coll i a Paula Rejano, a Arauet i Pubilleta, i a Jordi Pasqual i Claudi Mateo, Areu i Pubilla, i a Pau Bou, qui serà el fadrí. En finalitzar l'acte, el poviatge calaienc s'ha mostrat optimista de cara al futur i amb ganes d'assistir als primers actes. Dintre les mesures Covid, esperem que podem gaudir d'un any ple de socialitzar amb la gent, de viure moltes aventures, d'anar a explorar molts llocs de Catalunya que no coneixíem i, bueno, i poder gaudir d'aquesta nova etapa que ara comença. A més, han assegurat que el d'avui ha estat un acte molt emotiu i bonic per a tothom. Sí, ha sigut un acte emocionant, tothom ha tingut la seva oportunitat de parlar, han mostrat els seus sentiments i els seus pensaments sobre l'acte i res, espero que vagi molt bé pels que ho han deixat i pels nous que entren anem a passar-ho bé una mica. Finalment, han afirmat que formar el poviatge d'enguany és tot un orgull i treballaran per a representar Calella de la millor manera possible. Significa un honor poder representar Calella i també una responsabilitat molt gran, però estic molt contenta de poder ser-ho. Durant l'acte, també hi ha intervingut l'alcaldessa Montserrat Candini, qui ha oferit diversos obsequis als membres del poviatge entrant i sortint.